Si una cosa marca la personalitat de la Garrotxa, és que és el millor exponent de paisatge volcànic de la península Ibèrica. La zona volcànica de la comarca compta amb una quarantena de cons volcànics i més de 20 colades de lava. La majoria són visitables i, entre elles, destaquen, per exemple, el de Santa Margarida i el Cruscat, a Santa Pau o el de Mansacopa, que és un dels 4 que hi ha nucli urbà de la ciutat d'Olot. Per arribar fins al Mansacopa es pot prendre el sender conegut com el Via Crucis. Una vegada a dalt podrem observar el cràter, que és un dels pocs de la zona que és absolutament rodó. A més, al seu voltant hi ha l'ermita de Sant Francesc, construïda el 1817, i les 2 torres de la guaita de les guerres carlines. Tot plegat el converteix en un indret únic, que, a més, ens ofereix una magnífica panoràmica de la ciutat. Tots els volcans de la zona volcànica de la Garrotxa estan inactius. És evident, però, que quan es van formar van crear la fesomia de la comarca i la van marcar en tots els seus sentits. Deixant de banda els cons volcànics i els cràters, una de les petges més evidents són les colades de lava. Quan un volcà entra en erupció, deixa anar rius de lava que, quan es refreden, es converteix en basalt. Això són les colades de lava, i un cas clar és a Castellfollit de la Roca. El poble està situat al capdamunt d'un cingle format per 2 colades. Un altre indret que permet entendre molt bé les colades és Sant Joan les Fonts. En aquest cas, se n'hi van arribar a ajuntar fins a 3. La ruta de les 3 colades i el Buscarró ens ajudarà a conèixer aquest espai i les escultures naturals que al pas del temps hi ha anat esculpint. Tots aquests són paisatges únics que s'han creat gràcies a l'activitat volcànica i, entre ells, destaca també un dels indrets més encisadors de la comarca, els paratges de la Moixina d'Olot, un espai ple de fonts, recs i aiguamoixos, rouredes i murs de pedra volcànica que s'ha convertit en font d'inspiració d'artistes i pintors d'arreu. Un paisatge ben diferent, però igual de singular, és el Bosc de Tosca. És una zona de petits tossals d'origen volcànic que conviuen amb els conreus, els camins, les parets i les cabanes que l'home hi ha anat construint al llarg dels segles. Una bona manera d'entendre molt millor com es van crear tots aquests espais és visitar el Museu dels Volcans del Parc Nou d'Olot, un centre que explica els principals ecosistemes de la comarca i els fenòmens sísmics i volcanològics, incidint principalment en les característiques del volcanisme de zones com la Garrotxa.